Avui, el lloc on estem, i la plaça dels Sedassos, li vam demanar, i per tant doncs, li hem d'agrair molt, la seva presència al senyor Lluís Balar. Lluís Balar és el director del Museu d'Història de Tarragona, és historiador, i per tant doncs, pensem que és una de les persones que ens pot parlar amb més coneixement de causa i més bé sobre l'indret i sobre el lloc on estem. Per tant, abans que res, hi passem la paraula amb ell. Moltes gràcies. Bon dia i moltes gràcies per convidar-me a aquest acte. Els explicaré una mica el lloc on estem, que no és altra cosa que la graderia nord del circ romà de Tarragona, construït fa 2.000 anys, en un període que es va decidir monumentalitzar la ciutat de Tàrraco. Es va fer una obra ingent d'anivellació d'un turó amb tres terrasses, aquesta dedicada al circ, la intermèdia al govern de la província Hispània Quiterior i la part superior al temple dedicat a August i més enllà d'això a l'emperador regnant. Bé, aquí tenim les grades. Durant tot aquest període històric han patit molts canvis, moltes transformacions, bàsicament perquè és una obra molt contundent, molt resistent i que ha servit per a fonamentar els edificis aquells que veuen aquí, que també estan ocupant, tenen com una fonamentació les grades i voltes del circ, i en aquest moment s'està efectuant una reconstrucció per explicar com era el perfil d'aquesta graderia, que si volen un altre dia en un acte privat en parlem i discutim el que vostès els hi sent. Què era el circ? El circ ja saben que era un espectacle. El circ era aquest espai on es feien, ara estaríem a l'arena del circ, allà on corrien els carros tirats per cavalls. L'espectacle que es feia al circ era un homenatge al déu Saturn, estava directament relacionat amb el pas del temps. A cada cursa corrien 12 carros, simbolitzant els 12 mesos de l'any, dividits en 4 equips amb colors simbòlics de les estacions de l'any. El blanc a l'hivern, el verd la primavera, el vermell l'estiu i el blau la tardor. I donaven 7 voltes al circ a cada cursa, que eren els 7 dies de la setmana. És a dir, tota una simbologia del pas del temps. Del temps aquest que vostès reivindiquen, que sembla que no es mogui perquè no passa res, però sí que està passant per la gent que estan patint unes situacions d'injustícia. Jo només els volia destacar una altra cosa d'allò en què van excel·lir els romans. Primer, l'enginyeria. Aquí en tenen una mostra, tota la part alta. Tot aquest barri encara està a sobre de la ingent obra d'enginyeria que van fer els romans. I aguanta, resisteix i perviu. L'altra disciplina en què van excel·lir va ser en el dret. El dret no és altra cosa que la codificació de la normativa que segueix la societat, o que ha de regir una societat, que és, al cap i a la fi, l'expressió dels grups dominants. El dret ha de ser públic i conegut per tothom. I jo crec que en aquest moment el dret, l'antic dret romà del qual som hereus i apliquem, no té el mateix estat de salut que l'enginyeria romana. No s'està aplicant el dret d'una manera que sigui pública i coneguda per tots, no s'està administrant d'una manera d'acord amb la justícia i és de lamentar que es produeixin aquestes situacions. Els encoratjo en la seva reivindicació, que vagi a bon port i que tinguin molta sort. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies.